Molt bona nit des del pavelló municipal de Fontejau. Avui no toca parlar d'esports, avui toca parlar de literatura, perquè des de Televisió de Girona us oferim la retransmissió dels Premis Prudenci Bertrana. La meteorologia, que últimament està marcant l'actualitat, també marca la de Girona, i això ha fet que no es faci a la Devesa, la carpa Numonit, com venia sent tradicional els darrers anys, sinó que s'hagi traslladat aquí, a les sales annexes del pavelló de Fontejau. Ho explicava i qui ens acompanya al nostre costat ho explicava a l'informatiu de la Bàrbara Julvé, el senyor Esteve Vilanova. Senyor Vilanova, bona nit. Bona nit. Ell és el president de la Fundació Prudenci Bertrana i veiem l'entrevista que li feia la Bàrbara i deia: m'he passat molts dies molt pendent del temps. I al final... Estan mirant el temps que fa vosaltres, els de TV3, per internet i tot. I al final no ha plogut. No ha plogut, però jo deia una cosa, que prefereixo més venir aquí i que no plogui, que vas anar allà i que hagués plogut. I segurament també és una manera d'assajar noves opcions. També, mira, també tot és un aprenentatge, no? Però el que passa que, com heu vist, això queda bastant digne i requeria, tot aquest matí s'ha estat treballant molt, hi ha una infraestructura, tot, i no era possible canviar-ho a última hora. I per tant, aprofitem també com un assaig de possibles canvis que es puguin fer en el futur, no? Hem de dir que aquesta cerimònia de lliurament, tal com dèiem, s'havia de fer a la Devesa i per qüestions de logística es va decidir en un moment determinat fer-ho aquí, i ara parlàvem això d'assajar noves opcions perquè no s'escapa ningú que som a la 38, d'aquí 2 anys números rodons, i sempre és moment d'aniversari. Sí. I ahir ja començava a apuntar alguna cosa, vostè també. Sí, bueno, nosaltres a dins del patronat tenim una comissió que fa poc que s'ha muntat, el que passa que a partir d'ara ja comencem a activar més, que farà un programa per mirar de fer un 40è aniversari prou digne com es mereixen els premis. Aquesta comissió està composada per diversos patrons i faran propostes i després mirarem doncs, de buscar el que és el finançament i a més les persones que requereixin en tot cas aquell programa que s'hagi de fer. És a dir, si haguessin de fer, per exemple, un llibre i de buscar algú que l'escrigués, si haguessin de fer una exposició de pintura, no sé, però em refereixo que hem de buscar després tot el que d'allò. I per tant, treballar en 2 anys no és treballar molt de temps i sobretot fer-ho, si volem fer, amb la dignitat que requereix un 40è aniversari. Encara queden 2 anys i estem a punt de començar la cerimònia de lliurament dels 38, per tant no avancem esdeveniments. No avancem, exacte. Molt pendent del jurat, perquè esclar, tenint en compte el precedent de l'any passat que es va declarar desert el Premi Bertrana, m'imagino que aquest any també, tot plegat, ara que ja s'ha vist que els Bertranes són el moment d'inauguració del curs literari de la literatura en català, molt allò, especialment prestant atenció a què decidia el jurat sobre... Bé, jo sincerament no he seguit el que ha fet el jurat. És a dir, nosaltres, el jurat, en tot cas tenim el debat de com triem les persones pel jurat i quan els hi fem confiança, els hi fem confiança, no els d'allò. Jo, ni el que hi havia abans ni el que hem convidat ara, doncs ha sigut per falta de confiança, al contrari, crec que ho han fet bé i sempre he pensat que, bé, en tant un any pot ser un any de, diguem-ne, que no arribi als mínims que creu el jurat i que prefereixo més que hagin donat desert un any no que hagin premiat la millor de la que s'hagi presentat si realment això havia de passar. Vull dir que això, en tot cas, prestigia el premis. Evidentment, poder per estadística i de tot, pensava 2 anys seguits, era impossible, no? I a més amb 46 obres presentades, que és el rècord del que s'han presentat mai. El que passa és que si passés això, poder ens hauríem de fer mirar tots, nosaltres, jurats, jurats i poder la literatura catalana en si, no? Vull dir, tot i que si li serveix de consol, estava mirant avui la informació i he vist que alguna vegada sí que s'havia donat la coincidència que 2 anys seguits el Bertrana sí que havia quedat desert. Sí, no. Per tant, tampoc no passaria res. El que no. Sí que és cert que una vegada sí, però millor que no es torni a repetir. Exacte. Una vegada, ni aquella vegada em va agradar, com m'hagués agradat donar el premi, però... Vull dir que tampoc no bé, és un accident que no passa res, però crec que no, és millor que no el repeteixi, no? Fins i tot per nosaltres, però bé de la literatura. El que queda clar és que hi ha moltes persones que tenen ganes de dir coses a través de la lletra escrita, perquè vostè deia que és l'any que més originals s'han rebut a concurs. Sí, a l'Ixa 46 exemplars i originals no s'hi ha passat mai, l'any passat eren 37. La veritat és que bé, és una bona anyada, vull dir, i jo crec que, malgrat el que s'està dient, la literatura catalana ja és vigorosa. Potser tenim problemes de suport i d'altre tipus, però no serà per escriptors. Jo penso que ni poder per lectors, perquè en teoria mai hi havia tanta gent que llegeixi català com ara,
però si hi ha una crisi, l'hem de buscar potser en altres llocs, però no en els creadors que estan fent literatura. El que està clar és que els premis en si gaudeixen de molt bona salut i avui ho podrem apreciar a través d'aquesta cerimònia que de seguida explicarem als nostres espectadors de Televisió de Girona. Queden molt pocs minutets per començar, per tant tampoc no el vull entretenir més perquè toca allò de rebre totes les personalitats que van arribant i per tant, senyor Vilanova, moltíssimes gràcies i a disfrutar d'aquesta nit d'avui. Moltes gràcies. Bona nit. Els primers convidats estan començant a arribar aquí al pavelló de Fontajau per assistir a aquesta cerimònia de lliurament dels Premis Bertran i nosaltres, abans de començar-la, hem reptat un moment el que serà el seu presentador, el periodista Ramon Rovira. Ramon, bona nit. Hola, Xavier, bona nit. Periodista de TV3, responsable de l'Àgora, aquest programa de debat i reflexions que es fa al 33, que esteu a punt de tornar a començar, no? Dilluns? Si tot va bé, dilluns començarem a les 10 de la nit. Estatut ja o encara no? Estatut, directe. Em sembla que us en fareu un tip, no? Ens en farem un fart aquest any. Em sembla que l'Estatut, passi el que passi, tant si surt com si no surt, segur que serà un dels temes fonamentals de la temporada. Estic segur que molts dels nostres espectadors, en Ramon Rovira, la primera associació d'idees que tenen també és amb els Estats Units, i no em puc estar de preguntar-te, ara que és malauradament notícia per l'huracà Katrina, si tens aquell coquet de periodista de ser allò a peu de la notícia i d'estar-hi treballant en aquests moments en un país que tu coneixes molt bé. Home, jo estic una miqueta curat d'espants amb aquest tema perquè dos mesos després de tornar als Estats Units hi va haver l'11 de setembre. És cert. Amb el qual ja gairebé vaig quedar curat pel que feia referència al neguit d'estar-hi participant. Em faria molta il·lusió ser-hi perquè evidentment és una notícia de primera magnitud que quan estàs sobre el terreny com està el nostre corresponsal en aquests moments, l'Albert Elfa, doncs et motiva molt i realment és molt interessant de cobrir, és una notícia d'àmbit mundial i per tant a qualsevol voldria ser-hi. Però bé, ja fa anys que vaig tornar i per tant aquesta no la faré, segur. Una cosa que crida molt l'atenció és que tothom que hi ha estat, com a testimoni patint-ho, diu, parla molt de l'individualisme dels nord-americans. Sí. N'hi ha per tant d'això? Jo crec que amb aquesta història de l'huracà Katrina i una mica el que ha passat a Nova Orleans i també amb tots els estats que hi ha en aquella zona allà, ha sortit una miqueta les febleses de la societat nord-americana. És una societat molt basada en el que cadascú pugui fer i en la capacitat de cadascú fer coses per ser millor o, si no les fa, doncs ser pitjor o simplement no tenir oportunitats i, per tant, no poder-se desenvolupar. I això, quan passa una desgràcia d'aquest tipus, que en un país com el nostre, per exemple, es mobilitzen doncs, tot un sistema social que realment ajuda i que hi ha una sèrie de serveis que funcionen entorn de les persones més desvalgudes, allà això no funciona així, allò és els pobres. I sobretot, hi ha una cosa de les primeres que vaig observar, com tots hem observat, és que moltes de les persones amb dificultats són persones de raça negra. No? Sí, és cert. Dius, home, que és que només viuen negres a Nova Orleans? No, moltíssima gent. És una ciutat majoritàriament negra, però sobretot les persones que s'han quedat són persones de raça negra i a més amb dificultats econòmiques que no van poder marxar en el seu moment. Molts casos fins i tot no varen arribar a saber mai que s'evacuava la ciutat, perquè viuen en una espècie de situació, alguns d'ells, en què no arriben a saber ni què passa això. Per exemple, hi ha una col·lectivitat a un poble que se'n diu Biloxi, que ha quedat pràcticament arrasat, de vietnamites que fa pràcticament després de la guerra de Vietnam que viuen allà, que no parlen anglès. I aquesta gent mai van arribar a saber que havien d'evacuar per poder marxar. Són les, perquè no parlen anglès i per tant ells, si no els expliquen... paradoxes del sistema que des d'aquí ens costa molt d'entendre, no? Moltes vegades. Sí, perquè és la primera potència mundial i sembla que això haurien de resoldre-ho amb certa facilitat. No són capaços d'actuar, per exemple, quan hi ha una desgràcia com el tsunami, enviar-hi diners i helicòpters i avions i no sé què van enviar-hi a Extrem Orient i en canvi són incapaços de resoldre's a casa seva un problema d'aquest tipus. En Ramon Rovira, com poden veure, està perfectament al cas, només faltaria de la situació. Tens temps per llegir literatura, allò ara que acabem de passar l'estiu? Agafes un bon llibre per relaxar-te? Sí, sí. Jo normalment durant l'any el que faig és llegir llibres de feina, perquè a l'Àgora, com sabeu, al final del programa recomanem sempre una sèrie de llibres. Evidentment, no els llegeixo tots, per tant, ja dic ara des del començament que no els llegeixo tots, però procuro donar un cop d'ull a tots ells, i alguns sí que me'ls llegeixo, però durant l'estiu el que faig és llegir allò, com diríem, literatura d'evasió, no? Com que encara no sabem qui ha guanyat el Bertran, ho sabrem d'aquí una estona, quin llibre ens pots recomanar que hagis llegit aquest estiu, dic ja per entrar en atmosfera literària? Mira, jo sóc un fan de la literatura, en aquest cas estic parlant de literatura d'evasió, podríem parlar d'altres coses. Jo sóc un fan dels llibres doncs, aquests de misteri, el Dan Brown, jo m'he passat molt bé llegint el gran enigma, em sembla que es deia La gran mentida o una cosa per l'estil, no me'n recordo massa bé quin era el titular, i després també bestsellers d'aquests que van sortint, no? Vaig llegir un del Grisham,
que se'n diu l'intermediari, que me'l varen regalar doncs, fa uns mesos, i aquest estiu me'l vaig emportar a platja i m'he passat fantàsticament llegir-lo. Jo el recomano, perquè són literatura d'evasió. I d'aquí una estona el que recomanarem és la lectura del Premi Prudència Bertrana, tant, que en Ramon Rovira serà la persona que farà de conductor, i d'aquí un moment el podran veure els nostres espectadors i espectadores. Escolta, són gairebé dos quarts, et deixem marxar, que no et volem entretenir més. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bona feina. Bona nit. Molt bona nit, senyores i senyors, molt benvinguts a aquest acte de lliurament dels Premis Literaris de Girona de l'any 2005. En primer lloc, dir-los que hem hagut de canviar de lloc, ja saben per què, perquè durant aquestes últimes hores ha fet mal temps. El que passa que si ens ho mirem bé, això del mal temps, resulta que encara ho podríem positivar i pensar que ha sigut una sort que puguem estar tots plegats aquí, en primer lloc, perquè calia que plogués. I aquesta pluja d'aquestes últimes hores, em deia ara fa un moment el conseller Nadal, que no ha fet mal i que per tant les carreteres segueixen obertes i que, excepte algun tren que arriba amb cert retard, la resta del país segueix funcionant bé. Per tant, seria un altre premi a afegir aquesta nit literària, encara que sigui un premi meteorològic. Una altra sort és que si encara haguessin continuat els organitzadors, com pensaven ahir a la tarda encara, fer-ho a la Devesa, segurament sortiríem tots plegats d'aquí amb un bon constipat o un bon refredat, tot això que ens estalviem també. I sobretot hi ha un gran avantatge, que és que vostès s'estalviaran que jo els digui allò de que estem en un lloc fantàstic, amb unes estrelles magnífiques que ens contemplen i un cel estrellat durant tota la nit. Tot això s'ho podran estalviar i per tant ja els dic des d'ara que benvinguts a aquesta festa literària dels Premis Literaris de Girona, aquí al pavelló de Fontejau. D'estrelles en tindrem, però estan aquí al costat assajant, són els nois de la Casbayo Girona, que aquest any diu que es donaran moltes alegries amb el campionat de bàsquet. Aquesta és sempre als Premis Literaris de Girona una ocasió molt especial perquè ens dona l'oportunitat de reunir-nos per honorar, per premiar aquelles persones que ens fan la vida una mica més feliç, una mica més alegre, la vida més plaent. En definitiva, aquelles persones que són capaços d'expressar a través de la lletra, a través de la poesia, a través de la narració, el que els altres mortals no som capaços d'expressar amb aquest tipus de sistema de comunicació. Per tant, són ells els que avui els autèntics protagonistes d'aquesta gran vetllada dels Premis Literaris de Girona. Però és que a més avui, com ha vingut passant durant al llarg de la història d'aquests Premis Literaris, rebran el guardó, un dels guardons dels Premis Literaris de Girona, un grup d'escriptors, d'escriptores, que amb el seu esforç, amb la seva habilitat a l'hora d'escriure, fan una feina determinant, definitiva, a l'hora de protegir, a l'hora d'enaltir, consolidar i fer créixer la nostra llengua i per tant també la cultura del nostre país. I això també lògicament és un dels factors fonamentals, un dels eixos bàsics d'aquests Premis Literaris de Girona que avui celebrem. Alhora també voldríem donar la benvinguda a tots aquells que no són aquí, que ens segueixen a través dels mitjans de comunicació i a través dels que en les pròximes hores retransmetran en directe aquest acte, com també a les televisions i les ràdios que connectaran per seguir el lliurament d'aquests Premis Literaris. Com els deia, el temps ens ha canviat una miqueta els plans, però això no farà que canviem cap dels plans que teníem pel que fa referència al lliurament d'aquests Premis Literaris. Estan organitzats, com saben, per la Fundació Prudència Bertrana, una fundació que aplega diverses entitats i de les quals avui ens acompanyen alguns dels seus representants. En primer lloc, agrairíem que prengués la paraula el senyor Esteve Vilanova, que és el president de la Fundació Prudència Bertrana. Senyor Vilanova, sisplau. Som els primers compassos d'aquesta cerimònia de lliurament i ara és el senyor Vilanova qui fa el parlament després de la presentació de Ramon Rovira. Senyor Pia Bosch, autoritats, amigues, amics, molt bona nit. Com a president del patronat de la Fundació Prudència Bertrana i en nom del mateix patronat, em plau donar-los la benvinguda en aquest acte en el que ens proposem a lliurar un seguit de premis literaris a creadors que tenen com a denominador comú el que per a nosaltres és ben òptim la llengua catalana. Fa 38 anys que des de Girona estem premiant obres de tot l'àmbit lingüístic català i les nostres fronteres són, senyors i senyors, les de la pròpia llengua, les de la pròpia llengua de creació. Per tant, avui Girona es converteix amb molt d'orgull en el centre literari i cultural del que coneixem per l'àmbit de la literatura catalana.
La fortalesa de la creació en català que explica la gran quantitat i qualitat d'obra presentada als premis sembla no reflectir el vigor de la nostra societat, que cada dia es mostra més feble, atacada potser per un virus maligne i destructiu del relativisme. Fa 38 anys que els ciutadans de Girona es van alçar dempeus, doguts per una ofensa que suposava que el nostre ajuntament, l'ajuntament d'aleshores, creés un premi en llengua espanyola. I gràcies a aquesta reacció popular i vigorosa i del suport de molta gent de tots els colors polítics i d'estrats socials, avui tenim el Premi de Novel·la de Llengua Catalana Prudenci Bertran. Passats aquests anys, ens trobem certament en una situació novament difícil. Hi ha intents molt directes i repetits per fer incrustacions a la nostra literatura d'elements aliens a la nostra literatura. I molt sovint hi ha poderoses iniciatives encaminades a dividir-nos la llengua, com si l'accent o altre fos definitiu per ser diferents, més enllà de la mostra de la varietat i riquesa d'un país o d'una llengua. I això passa sense que hi hagi una mobilització popular de rebuig important, llevat, esclar, d'honoroses excepcions, però sempre minoritàries. Però ens equivocaríem si penséssim que els responsables d'aquesta situació en són només, i repeteixo, només, les institucions i els polítics. Defensar la nostra cultura, la nostra llengua, la nostra literatura, la nostra història, és cosa de tots, i molt especialment de tota la societat civil catalana. I és de la mateixa manera que som un poble amb una gran literatura, i també tenim, o per això també tenim, una gran cultura i un gran patrimoni cultural i una gran història per conservar i per defensar. I en cap cas, mai ningú pot fer servir aquests valors patrimoni comú com a moneda de canvi de res. Només en resta, senyors i senyors, donar-los les gràcies a qui fan possible que any rere any puguem convertir que sigui Girona capital de la literatura catalana. I des d'aquí, el lliurament del reconeixement dels millors creadors. Per tant, gràcies a la Generalitat de Catalunya, gràcies a la Diputació de Girona, gràcies a l'Ajuntament de Girona, gràcies a la Caixa de Girona, gràcies als editors Columna i Proa, gràcies a la Universitat Oberta de Catalunya i gràcies a Catalunya Ràdio. I també voldria donar moltes gràcies, i avui si m'ho permeten, molt especialment per la situació que hem viscut, el que és la Brigada Municipal, que juntament amb altres companys han fet un esforç per adequar una mica dignament aquest espai. I també voldria donar les gràcies molt especialment a tots els creadors que han confiat en les seves obres amb nosaltres. Els jurats per la seva tasca, per la seva gran tasca de seleccionar a les millors obres. Els membres del patronat per la seva desinteressada aportació que venen fent any rere any. I a tots vostès per la seva assistència. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Vilanova, per les seves paraules. El president de la Fundació Prudenci Bertrana, com dèiem anteriorment, la Fundació Prudenci Bertrana està formada per diverses institucions, entre elles la Generalitat de Catalunya. Avui ens acompanya el conseller de Política Territorial i Obres Públiques, senyor Joaquim Nadal. Senyor Nadal, sisplau. Continuem amb els parlaments oficials. Després de l'inaugurada del senyor Vilanova, ara és el torn de l'exalcalde de Girona, Quim Nadal, i ara també conseller de la Generalitat. En nom del president de la Generalitat, Pasqual Maragall, i de tot el govern, ser aquí i manifestar públicament tot el suport i la voluntat del govern de la Generalitat de fer costat a la Fundació Prudenci Bertrana, a l'Ajuntament, a la ciutat de Girona, a totes les institucions, i manifestar públicament que s'hi ajuda i contribueix, ho ha de fer i ho ha de fer més. I el govern és conscient que ha de donar un nou impuls a aquests premis i ha d'aconseguir d'aquesta manera donar la dimensió que ja tenen però que s'ha de renovar any darrere any. En Ramon Rovira deia que volia parlar un moment de la meteorologia, permetin-me també que ho faci un instant. És evident que mai no plou a gust de tothom, però benvinguda sigui la pluja. I tothom sap que al meu país la pluja no sap caure i o plou poc o plou massa, i aquest any, durant molts mesos, molts, els núvols, que a vegades han aparegut i han sigut molt, molt, molt negres,
però han sigut molt gasius moltes vegades. I semblava que no sabia ploure, o que no acabaria de deixar-la anar. I ara potser aquests dies, acompanyat del vent, no és que hagi plogut massa. Encara cal que plogui molt i molt i molt més, i els que tenim ja una certa edat i recordem com plovia a vegades dies seguits, doncs haurà de tornar a ploure, com sabem que havia plogut en altres moments. Però la veritat és que, per exemple, aquest matí feia goig com baixava el Besòs, i algun dels rius de per aquí també he vist que feien molt goig i feia molt temps que no baixaven com baixaven avui, de manera que benvinguda sigui la pluja. I crec que n'hem d'estar contents. I a part d'això, en Ramon també deia, home, no som a la Devesa, som al Pavelló. No són comparables la Devesa i el Pavelló, però el Pavelló és un espai magnífic també. El que passa que el Pavelló no ens ha de fer oblidar l'espai magnífic que la Fundació ha triat ja des de fa uns quants anys per celebrar aquesta festa dels Premis Bertrana i els Premis Literaris de la ciutat de Girona. I a mi se m'ha acut que el govern sigui aquí, que ho manifesti públicament, que estigui davant de tots vostès, està bé i és important i convé que serveixi perquè quedi clar que pel gust i el servei de la literatura, per fidelitat a Girona i per gust i el servei a la cultura nacional d'aquest país, el govern ha estat, estarà, continuarà estant sempre al costat dels Premis Bertrana. I ja m'ho permetran, perquè així ho havia pensat quan a finals d'agost ho vaig llegir, vaig pensar, home, aquest any, si resulta que has de tornar a parlar en els Bertrana, tot i que sonarà una mica insòlid, no et sabràs pas estar de llegir un sonet que he trobat en l'últim llibre de poesia de la Maria Rosa Font, i que és aquest llibre de la Llum Primera, publicat per 3 i 4, i que justament s'esqueia molt allà i no tant aquí, però em sembla que està bé. Claustre de Besa d'Octubre, deixa que fruitin lentes les ventades en aquest claustre ombrívol i devorat, que els teus ulls ressegueixin les onades de les fulles als troncs de mar callat. Deixa que et guiïn columnes alades com llances de silenci despullat, els crits dels trens de llum, dels nens de fades que s'arrapen a l'aire extenuat. Ara que es tinten les fulles de mel, que es vessa el dia fràgil per l'arrel, que no hi ha corriols ni cap drecera, escolta com batega la saba sota el tronc, el vol de cada fulla, del vent al ritme ronc, s'adorm la nit, la vida persevera. Jo estic segur que la Maria Rosa Font ja em perdona que li hàgim enllevat aquest sonet per dir en nom del govern que està molt bé que es faci cada any, fidel a la cita, la nit dels Premis Bertrana al servei de la literatura, de la llengua i de la cultura d'aquest país. Moltes gràcies. Joaquim Nadal ha fet una cosa insòlita en ell, que és llegir un poema a l'hora d'acabar un discurs, per cert, d'una de les convidades que vam tenir a Televisió de Girona al programa Fem la temporada passada, la Ciutat dels Llibres. I ara ja sembla que es comença a acostar al moment del lliurament de premis. Ho desmenteixi, per exemple, s'ha fet perfectament de rapsoda a l'hora de recitar un poema, com ha fet en aquest cas. També ens acompanya aquesta nit l'alcaldessa de la Ciutat de Girona, senyora Pagant. Senyora Pagant, sisplau. Abans, però, com no podia ser d'altra manera, parlarà l'alcaldessa de Girona, Anna Pagans. Amigues, amics, bé, 38a edició dels Premis de la Nit dels Bertrana, aquests Premis Literaris de la Ciutat de Girona, que després s'ha anat afegint, doncs, del Bertrana, com sabem, doncs, tots els altres premis, Miquel de Palol, Rahola, Cerverí, Montaner, etc, etc. Jo crec que aquesta és una nit important per la ciutat, és una nit important per la creació literària en català, que és la finalitat ja que en aquests anys, ara en fa 38, doncs gironines i gironins es van proposar de fer. Per què? Perquè siguessin uns premis considerats des de tots els punts de vista, econòmicament parlant, per tant és important, però sobretot els premis, doncs, de la literatura llengua i literatura catalana. Jo crec que la ciutat de Girona no ha pas de manifestar cada any la seva catalanitat, jo crec que la té, l'ha tingut i la continuarà tenint. I
organitzant aquests premis a través de la Fundació, penso que aquest és un exponent molt clar i que, a més, sempre hem apostat des de les institucions, des de l'Ajuntament de Girona, per donar suport a la creació, en aquest cas la creació literària, la creació artística, promocionar, si cal, joves artistes, joves creadors, joves literats. Estic segura, doncs, que una vegada més avui sortiran premiats persones que s'ho mereixeran. Els jurats sé que han tingut feina, que han tingut treball, crec que no tindrem deserts, això sempre és una gran satisfacció. Jo d'entrada felicito els guanyadors i guanyadores i també, en aquest cas, el conseller ha llegit el poema de la Rosa Font, la Rosa que la coneix en tot l'ambient dels Bertranes, una gran poetessa que ha fet aquesta descripció com ha llegit en el seu poema, i avui som aquí en un altre indret important, no som a dins de la Devesa, però som a les ribes del Ter, que també hem sabut recuperar, i des d'aquest edifici i després obrirem les portes i si no plou, que espero que no, ens refrigerarem entre el dins i el fora amb aquest espai, jo diria que emblemàtic, d'aquestes ribes, i que a l'altre costat hi tindrem la Devesa, on moltes vegades també ens hem trobat. Per molts anys a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies també a l'alcaldessa de Girona, senyora Pagans, per la seva presència avui. Com saben, és la 38a edició d'aquests Premis Literaris de Girona, com a mínim la 38a edició del Premi Prudenci Bertrana de novel·la, però n'hi ha molts més. Hi ha la 5a edició del Premi Lletra de Planes Web de Literatura Catalana, també la 10a edició del Premi Cerverí en les seves dues variants, la millor lletra de cançó editada durant el darrer any a través de la votació organitzada per Catalunya Ràdio, i el Cerverí de Lletra Inèdita amb el seu corresponent també jurat. El tercer guardó correspon a la 20a edició del Premi Ramon Muntaner de Literatura Juvenil, i tot seguit lliurarem la 27a convocatòria del Premi Carles Rahola d'Assaig. Finalment, els dos últims premis seran el 28è de Poesia Miquel de Palol i, com deia, el 38è Premi Prudenci Bertrana de novel·la. Potser un primer element que hem de destacar d'aquesta edició, d'aquests 38 anys dels Premis Literaris de Girona, és la participació rècord que s'ha registrat aquest any. En total, el jurat ha hagut de deliberar sobre 205 treballs, és a dir, una xifra que mai s'havia aconseguit en aquests Premis Literaris i que ja és una bona mostra del que deien anteriorment les persones que han intervingut, les autoritats que han intervingut, aquesta bona salut, esperem que per molts anys, de la literatura de casa nostra. Anem, doncs, si els sembla, pel primer premi d'aquesta nit. Es tracta del 5è Premi de Planes Web de Literatura Catalana. S'han presentat en total 27 obres, aquest premi convocat conjuntament per la Universitat Oberta de Catalunya i la Fundació Prudenci Bertrana. Té la finalitat de destacar el millor web realitzat arreu del món i en qualsevol llengua, per tal de mostrar i promocionar la literatura catalana a internet. La dotació del premi és de 1.200 euros i el jurat està format per Cristina Aparicio, Josep Maria Fonalleres, Oriol Izquierdo, Vicent Partal i Jaume Subirana. Preguem a la senyora Teresa Ferris, la secretària del jurat, sisplau, que s'acosti aquí per llegir l'acte d'aquest primer premi de la nit. Com dèiem, el 5è premi de la lletra de Planes Web. Som a punt de saber qui s'emporta aquest premi al mes nou dels Premis Bertrana. L'any passat va guanyar un premi, una pàgina web, perdó, de relats en llengua catalana, i fa dos anys una web dedicada a l'escriptor Narcís Oller. Sentim el verdicte del jurat. Pàgines web sobre literatura catalana, format per Cristina Aparicio, Josep Maria Fonalleres, Oriol Izquierdo, Vicent Partal i Jaume Subirana, emet el següent veredicte. Havent pres en consideració els webs presentats, el jurat vol destacar Viu la poesia, per acostar la poesia al lector a partir d'una ampla selecció d'autors i recursos, una altra pàgina web, Comitè de Traduccions i Drets Lingüístics del PEN, per destacar, amb una combinació òptima d'usabilitat i contingut, la importància dels traductors en el camp literari. Vol destacar també la pàgina de Màrius Serra, exemple reeixit de pàgina d'autor amb totes les seves facetes, i finalment acorda concedir el Premi Lletra 2005 a El Llibreter, un bloc que destaca per la qualitat dels seus comentaris sobre llibres i literatura. El jurat també reconeix a través seu el fenomen dels blogs, que durant aquest any ha dinamitzat de forma molt positiva la informació i l'opinió literària a la xarxa. Per tant, el guanyador del Premi Lletra és El Llibreter, el blog El Llibreter.
Doncs bé, sembla que la falera pels blogs, aquesta mena de diaris personals posats a la xarxa, han arribat als Bertrana. Director d'Estudis de Llengües i Cultures, i també demanaríem la presència del senyor Carles Puigdemont, que és patró de la Fundació Prudenci Bertrana, i òbviament també la persona que recollirà en nom del llibreter, perquè en aquest cas la persona que és propietària d'aquest blog vol mantenir l'anonimat i ens ha demanat que fos una persona amiga seva, concretament l'Ester Andorrà, qui recollís aquest premi. Per tant, sisplau, senyora Ester Andorrà, si és tan amable de pujar aquí dalt, que li farem lliurament del premi. Doncs bé, aquest és un blog que té certa fama en el món de la literatura en català perquè és un llibreter, tal com explicava Ramon Rovira, que resulta que és anònim i va posant les seves opinions a la xarxa sense saber qui és. I avui també ens quedarem amb les ganes perquè, tal com ha quedat prou clar, el recull una amiga seva. No ha pogut assistir per qüestions de feina al lliurament de premis i en el seu nom els llegiré el text que m'ha fet arribar. Deixo el premi. Són moltes les coses que he d'agrair als membres del jurat del Premi Lletra. No m'estendré i n'esmentaré tan sols dues. En primer lloc, la valentia de premiar un suport de la paraula que és barreja de gèneres i d'intencions però que encara és una promesa. Hi ha els mestres de la blogosfera que ens han obert el camí. Hi ha fites indiscutibles que ens encoratgen a escriure. La incidència dels blogs, però, encara és molt reduïda. És per això que vull destacar el risc de premiar un blog. Espero que sigui rebuda com un reconeixement de la capacitat de la paraula i l'aprofitament de les noves tecnologies. En segon lloc, agraeixo el reconeixement al meu joc escrit, el combat de mort als llibres, que intento oferir almenys dos cops per setmana. Aprofito l'ocasió per agrair també l'alegria que em transmeten els navegants que em llegeixen, em comenten i m'enllacen en nous blogs. Moltes gràcies a tothom. Per cert, si teniu curiositat de saber de què va això dels blogs i en concret aquest que ha guanyat el Premi Lletra, podeu entrar a internet llibreter.blogspot, tot junt, blogspot amb G i sense E, blogspot.com, llibreter.blogspot.com. I ara, lletres de cançons. Premi Ferrerí, com saben, destinat a premiar la lletra d'una cançó en català. Voldríem agrair molt especialment la col·laboració de Catalunya Ràdio, que durant moltes setmanes ha estat divulgant les 5 cançons seleccionades per arribar a aquesta final, perquè el jurat popular finalment pogués fer la tria. Han estat moltes les falques que han difós a les emissores de la Generalitat, convidant a través de fragments d'aquestes cançons a conèixer-les i escollir entre totes elles les que, per votació popular, com dèiem, s'ha triat com a mereixedora del Premi Cerverí. Sense cap dubte, la difusió a través d'un organisme tan potent com és la ràdio de la Generalitat de Catalunya és ja una primera de les funcions que es plantejava aquest Premi Cerverí, la divulgació. El segon és conèixer, doncs, qui és el guanyador. I per això demanem al senyor Enric Frigola, director adjunt de Catalunya Ràdio, que ens acompanyi i perquè ens llegeixi el veredicte del jurat. Del jurat, en aquest cas, no. La votació popular que s'ha fet entorn d'aquest Premi Cerverí. Senyor Frigola, sisplau. Bona nit a tothom. Doncs aquí tinc l'acte, a la qual faré lectura a continuació. Premi Cerverí per votació popular. La votació popular per escollir la millor lletra de cançó en català organitzada per Catalunya Ràdio i la Fundació Prudenci Bertrana ha recollit un total de 869 vots, dels quals pràcticament la meitat, 432, escollien com a millor lletra de cançó editada No em vull fer gran, de Dani Coma, interpretada pel grup Macedònia. Amb aquest resultat, la Fundació Prudenci Bertrana i Catalunya Ràdio la proclama guanyadora del Premi Cerverí per votació popular 2005. Doncs bé, podríem dir que és una altra sorpresa de la nit, perquè entre els nominats, aquests finalistes, hi havia Caic, de Gerard Quintana, La Terra és Plana, de Quimi Portet, i altres grups. I bé, Macedònia és un grup juvenil que està revolucionant el panorama català, perquè ha funcionat pel boca a orella. És un grup de 5 noies que canten i que un dels seus lletristes és qui estem veient ara mateix a les imatges, Dani Coma, que recull el premi. Curiosament, amb el Dani ens hem trobat quan entràvem. Cap dels dos sabíem on havíem d'anar, perquè estàvem perduts al mig de la pista de bàsquet. I el que llavors jo encara no sabia és que la persona que ha guanyat aquest Premi Cerverí és un personatge multifacètic, per entendre'ns, perquè tant ha estudiat música com esgrima teatral, com mim, com acrobàcia, com farsa, com interpretació. Com es lliga tot això amb la teva feina? Bé, bueno, el Macedònia diguéssim que seria la barreja de totes aquestes coses, no? Per la gent que no coneix Macedònia, Macedònia és una formació de 5 noies i 5 nois
que fem música per nens, tot i que a la tele surten les noies i prou, perquè són més guapes. Doncs la formació és de 10 persones i que bàsicament tenim una tasca pedagògica que moltes vegades costa o no es valora o costa que es valori, no? Perquè d'entrada es pensa en 5 noies i punt. No? Aleshores, el treball que fem amb les lletres de Macedònia és tractar temes que preocupen i ocupen a nens de 6 a 13 anys. No? Però quan diem això, ho diem fins al final. És a dir, no només fem riure els nens, sinó que també els fem plorar. I també els parlem de coses que fan plorar. No? Tenim cançons que parlen de maltractaments, de la separació dels pares, però tot sempre des del punt de vista dels nens. No? I penso que és un treball molt, molt important, molt nou, i que mica en mica se'ns està reconeixent, no? Aquest premi, per exemple, n'és un exemple, no? La cançó No em vull fer gran, per exemple, és una cançó que parla d'un nen que li neix un germà petit i ell explica, doncs, que se sent poc estimat pels pares perquè veu que tota l'atenció va cap al petit, no? Ell explica les seves raons, no? En tot cas, agrair tots els internautes de Catalunya Ràdio que ens han votat. Quan es tracta de votacions per Macedònia, els nens amb l'internet saben borrar cookies, rebotar emails i ho tenim fàcil. Moltíssimes gràcies. Amb un sentit de l'humor envejable, Dani, com ho ha explicat ben clar, és un fenomen infantil i juvenil que dominen molt bé les noves tecnologies i votar per internet ho tenen molt fàcil. I ara hem de saber això. Qui és que s'emporta el de lletra inèdita? El premi, 41 lletres, i finalment el jurat format per Héctor Bofill, Lluís Gavaldà, Ramon Montaner, Josep Tió i Rafael Vallbona han escollit l'obra que tot seguit els hi presentarem. Demanaríem al portaveu del jurat, el senyor Josep Tió, que també ens acompanyés uns instants, primer per explicar-nos qui són, òbviament, els guanyadors. Senyor Tió, sisplau, si està i és tan amable d'acompanyar-nos uns instants per tal de llegir-nos el veredicte del jurat. Està per aquí el senyor Tió? Jo mateix ho he de llegir? Va, doncs no sóc el senyor Tió, però estic encantat de dir-los que ha reunit el jurat del 10è Premi Cerverí de Lletra de Cançons, format per en Lluís Gavaldà, per en Ramon Montaner, en Rafael Vallbona, l'Hèctor Bofill i en Josep Tió, ha acordat concedir el premi d'entre les 41 lletres presentades a Sosa Càustica, d'Eduard Canimes Bruguer. Enhorabona. Doncs aquí tenim un guanyador que repeteix perquè ja és la segona ocasió que una lletra d'aquest compositor novell, poc conegut. Però sí, convençut que els 1.200 euros doncs, en el seu moment hi arribaran. És la sonada que el guanya. Sentim la conversa que estan tenint Ramon Rovira i Dani Canimes. Pregaríem, sisplau, al senyor Joaquim Vidal, el patró de la Fundació, que faci lliurament d'aquest premi, si és tan amable. I és que ha faltat això, ha faltat aquí ja tot un nou premi, que és el senyor Joaquim Vidal, president de la Fundació Balbi, que està en aquest moment fent lliurament del guardó. Veus com tot arriba, és una qüestió d'una mica de paciència. Moltes gràcies. Bé, a veure, jo quan hi ha molta gent no xerro gaire i xerrampinyo força, així és que perdoneu-me. Vaja, quan hi ha molta gent m'estimo més cantar, però jo vaig cantar fa 2 anys a la Devesa, que vaig guanyar el premi que ha guanyat en Dani avui, i no és que m'hi presenti cada any en aquests premis. Bueno, em va fer molt content guanyar aquell premi, encara que no hi haguessin diners, perquè tampoc els diners no ho són tot, no? Perquè va bé, no sé, et posen a la ràdio i bueno, t'escolten, no? I amb aquest doncs, m'ajudarà a gravar el disc que estic treballant ara, que fa tot l'estiu que estic treballant i omplint la guardiola com un desesperat. Diuen que el pati està molt malament i això m'ajudarà a poder gravar aquest nou disc que estic preparant, vaja, i que sortirà, espero, d'aquí 6 mesos, així. Després, no sé, hi ha un poeta que es diu Craven, us deia, que va dir que la primera condició per ser poeta és saber nedar. I jo penso que per fer cançons primer t'has d'ofegar. Però vaja, en Crava no ho van conèixer sobretot com a boxejador i de mi val més que no en parlem. Moltes gràcies, Eduard. A
Alguns dels nostres espectadors recordaran un grup de finals dels anys 90 que es deia Zitzània de Girona, doncs ell va ser un Eduard Canimas, un dels seus fundadors, i ara està preparant, tal com explicava, el seu segon disc en solitari. Esperem a veure què en surti, si aquesta lletra doncs la podrem sentir enregistrada en aquest nou disc, que ha dit que els diners li servirien per enregistrar-lo més tranquil·lament. I el jurat estava format per... I ara és moment de saber un dels primers plats forts de la nit, el Premi de Literatura Juvenil Ramon Muntaner. Sentim quina ha sigut la valoració del jurat. Per tal de dins de quin és el resultat de les seves deliberacions. Senyor Miralles, sisplau. Bona nit. Reunits als locals d'Òmnium Cultural, el jurat del Premi Ramon Muntaner 2005 ha decidit per unanimitat el següent: atorgar el Premi Ramon Muntaner 2005 a l'obra Els amants de Sarajevo, de Jaume Benavente. El senyor Jaume Benavente, sisplau, si fos tan amable d'acompanyar-nos, no sé si es troba a la sala, si en tot cas hi fos, li agrairia molt que pugés uns instants. Doncs ja ho han sentit, Jaume Benavente és el guanyador del Premi Literatura Juvenil. De la Caixa de Girona, és una persona que ha guanyat ja uns quants premis al seu palmarès, i hi ha, per exemple, el Joaquim Ruïra de Narrativa d'aquest any, precisament, també el Premi Lleida de Narrativa del 2002, i altres que guanyessin el Premi de Poesia Rosa Leveroni, que d'aquests podríem dir que és un autor multifacètic, que tant escriu poesia com novel·la com relat curt. I ara doncs, també fa aquesta incursió en la narrativa juvenil i infantil amb aquest Amants de Sarajevo, que tindrem ocasió de saber exactament de què va aquest llibre. Unes paraules molt breument abans que ell segurament es dirigeixi a vostès. És un autor que té diverses obres publicades, concretament ha fet narrativa, ha fet poesia, ha fet novel·la. Té ja una obra de novel·la juvenil, concretament La senda del dingo. Estic calculant això. Ja ho veig, ja. Com que ha de vigilar, és tan contenta com passis enrere, perquè això ja ha patit una cosa que surt. I bé, segur que, en tot cas, de totes aquest tipus de narratives en les quals t'expresses normalment, quina és amb la qual t'hi sents més a gust? Si és que n'hi ha alguna que et sentis especialment a gust. Jo, cada vegada... Tenim un problema de micròfon, sí. Ja el sabe aquí. Bé, no... M'agrada treballar, o sigui, no... al límit dels gèneres, i aleshores tampoc és que vulgui dir sóc un autor de narrativa curta, sóc un autor de narrativa juvenil, sóc un autor de narrativa per adults. Les històries, el que treballo en cada moment, doncs em menen cap una banda cop a l'altra, no? Entenc que cada vegada més sóc un novel·lista, és així, no? Però i cada vegada més tinc abandonada la poesia d'avui per avui, així de sincer. Però en el cas dels Amants de Sarajevo, com en el cas de l'anterior novel·la juvenil, La senda del dingo, també m'agrada que no hi ha molta diferència entre la novel·la d'adult, entre cometes, i la novel·la juvenil meva. És a dir, jo, la meva intenció és que les meves novel·les juvenils també siguin una lectura apta per persones de 40 i escaig anys o el que sigui. Em trobo cada vegada més identificat amb el paper de narrador. Enhorabona, doncs. Moltíssimes gràcies. Molt bé, gràcies. Jaume Benavente, precisament aquesta n'ha publicat amb l'editorial Columna, La senda del dingo, aquesta altra novel·la juvenil a la qual feia referència i que ara doncs, hi sonarà aquest Els amants de Sarajevo. D'assaig, amb una dotació de 6.000 euros, s'han presentat 19 obres i la seva publicació anirà a càrrec d'Edicions Proa. El jurat que ha triat el guanyador d'aquesta 26 edició del Premi Carles Rahola d'Assaig estava format per Josefina Virolés, Isidor Cònsol, Josep Gifreu, Enric Mirambell i Jordi Nadal. Cal destacar que en aquesta ocasió hi ha hagut un rècord de participació en aquesta especialitat d'assaig del Premi Carles Rahola. Pregaria el senyor Josep Gifreu que pugui a l'escenari per procedir a la lectura de l'acte del jurat. Senyor Gifreu, sisplau. Doncs, tal com apunten alguns analistes, doncs sembla que és cert que l'assaig en català té un cert moment àlgid. Aquest és un premi que han guanyat, per exemple, Josep Maria Terricabres o Alan Yates. I ara sabem qui guanya el de l'any 2005. D'aquest any, el jurat integrat per Fina Virolés, Isidor Cònsol, Josep Gifreu, Enric Mirambell i Jordi Nadal, i examinades les obres presentades, acorden atorgar el 24è Premi Carles Rahola a l'obra presentada sota el títol Art, Poder i Religió o Les Sagrades Famílies de Verdaguer i de Gaudí, presentat per Josep
Sol Soler. Pseudònim. Un cop oberta la plica, l'autor resulta ser Ricard Torrents i Bertrana. Felicitats. Doncs, tot un analista del món de Verdaguer, el primer rector que va tenir la Universitat de Vic i que ara mateix és el responsable de la Càtedra d'Estudis Verdaguerians de la Universitat de Vic, un fundador de l'editorial EUMO, per exemple, també. Tota una institució al món de la cultura catalana. I també el senyor Albert Pela, director general del grup Enciclopèdia Catalana, que pugin a fer l'lliurament del premi. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Senyor Ricard Torrents, sisplau. Vostè és un especialista en Jacint Verdaguer. De fet, al llarg de la seva trajectòria literària ha tocat diverses vegades la figura de Verdaguer. Actualment és professor de literatura i traducció a la Universitat de Vic, on dirigeix precisament la càtedra d'estudis entorn de Verdaguer. Com ha lligat la figura de Verdaguer i la figura de Gaudí en aquesta obra, d'aquest assaig? Les lligo a l'entorn del mite dels començaments, que és la família divina o el mite de l'Arcàdia. En totes les cultures hi ha la necessitat de buscar en els orígens una època de felicitat, d'harmonia, de concòrdia amb la natura, entre els, és a dir, sobretot després de, és com un contramite de Babel. Babel és el mite de la dispersió, de la lluita, de l'enfrontament. El mite de la família divina, en canvi, és el mite de l'harmonia. Aleshores coincideixen aquests dos genis, Gaudí i Verdaguer, que al mateix temps l'un crea el poema amb el títol de Jesús Infant sobre la família, la Sagrada Família, i l'altre crea el temple expiatori de la Sagrada Família. I tots dos, que no tenen família pròpia, en canvi acullen una família adoptiva i estan al servei de dues famílies de les més poderoses del país, que són la del comte de Güell i la del marquès de Comillas. Aleshores, aquestes quatre figures formen una mena de lliga, una germandat, una Bruderschaft, que diuen els alemanys, en què hi ha una coincidència d'interessos polítics, socials, econòmics, sobretot socials, de poder. Per això el títol Art, Poder i Religió. Déu-n'hi-do, senyor Roterres, moltíssimes gràcies. Com ha explicat Ramon Rovira, Ricard Torrents ha estat un especialista en el món verdagarià i ho ha demostrat amb aquesta breu i sintètica exposició que ha fet sobre aquest seu assaig dedicat a Gaudí i a Verdaguer. I ara comença ja ser el moment de ser els més importants, el de Miquel de Palol de Poesia. El guanyador d'aquest 28è premi, Miquel de Palol de Poesia, ha estat escollit per un jurat format per Ricard Creus, Pere Ginferrer, Manuel Uller, Màrius Sempere i Rosa Torrent. Preguem que ens acompanyi la portaveu del jurat, la senyora Rosa Torrent, qui procedirà a la lectura de l'acte, on coneixerem el nom del guanyador. Senyora Torrent, sisplau. Hola, bona nit. Acte del 28è premi Miquel de Palol. Reunit a la seu d'Òmnium Cultural el 5 de setembre de 2005, el jurat del 28è Premi de Poesia Miquel de Palol, format per Ricard Creus, Pere Ginferrer, Manel Uller, Màrius Sempere i Rosa Torrent, un cop fetes les corresponents deliberacions, acorda adjudicar el premi a pregari de Mireia Vidal Comte. Enhorabona. Doncs Mireia Vidal Comte és la guanyadora d'aquesta edició del Miquel de Palol de Poesia, una persona vinculada al món de les lletres, però perquè treballa, per exemple, a la llibreria La Central de Barcelona. És una persona que, a més, està desenvolupant aquesta faceta literària com a poetessa, ha guanyat diversos premis, per exemple, el Premi Recull 2005, en l'apartat de Benet Ribes de Poesia, amb Gestual, va resultar finalista de la 15a edició del Ramon Comas i Maduell de Poesia a la ciutat de Tarragona. I ara doncs estem veient com se li fa lliurament d'aquest premi Miquel de Palol a Mireia Vidal Comte, nascuda a Barcelona ara fa 35 anys. A més a més, que ha tingut ja diversos premis al llarg de la seva trajectòria com a poeta. Està finalista del Premi Sant Jordi l'any 2001, amb un conte breu, és així? I d'altres també, vas guanyar el Premi Recull l'any 2005, efectivament. És la poesia la teva forma més habitual d'expressar-te literàriament o tries altres camins també? Literàriament, de moment, sí. És un sí ferm, diguéssim. De moment és el camí que he triat per explicar coses.
Explica'ns una miqueta què intentaves expressar amb aquesta obra que ha sortit guanyadora del premi. Bé, en Pregari intentava expressar una experiència que sovint ens donen les ciutats a les quals arribem, doncs, per diversos motius. I Praga en aquell moment em va oferir moltes coses amb les quals expressar moltes intencions, moltes reaccions. I és una ciutat, doncs, que t'ho posa molt fàcil, no? Perquè a part de ser un esclat de bellesa, segons el meu punt de vista, doncs també és una ciutat que contrasta molt amb la nostra cultura, no? I per tant, quan estàs lluny del Mediterrani, és el moment en el qual, doncs, et pots apropar més potser de tu mateix. Quan t'allunyes de tu mateix és quan més a prop t'hi sents. És una mica una contradicció, però, però la intenció era aquesta, no? Que aquella ciutat m'ajudés a retornar potser a la meva, no? Que malauradament no és Girona. Avui sí, eh? Avui sí, és la meva ciutat, Girona. Però... És Barcelona, no? Sí, és Barcelona. No passa res, una gran ciutat. Barcelona. És més gran que Girona. Sí, bé, no. Però no pas millor, eh? Per mi, Girona, en fi. Molt bé. Per tant, segurament vosaltres que som aquí. Mireia, moltíssimes gràcies i enhorabona. Vosaltres. De poesia. I ara es comença aquest el gran moment de la nit, saber qui guanya el Premi Prudenci Bertrana en la seva 38a edició. La temporada passada, l'any passat, va quedar desert i esperem que aquest any hi hagi guanyador o guanyadora. Veurem quina està la decisió del jurat. Més, és un dels més quantiosos. A veure què ens explica el jurat i quines deliberacions han arribat en aquestes reunions que fan després d'haver llegit tots els originals. Aquesta vegada han fet rècord 46 originals presentats a aquesta 38a edició del Premi Bertrana. Ara sí, comencem a escoltar el veredicte del jurat. Ho farà l'escriptor Emili Teixidor. Bona nit. Reunit el jurat del 38è Premi Prudenci Bertrana a la seu d'Òmnium Cultural, jurat format per Xavier Cortadellas, Maria Mercè Roca, Ferran Torrent, Vicenç Villatoro i Emili Teixidor, acorda per majoria atorgar el premi a l'obra i lluir en els estels presentada amb el pseudònim d'Enric Ferrer. Un cop oberta la plica, l'obra es presenta amb el títol País Íntim i n'és l'autora Maria Barbal. La guanyadora del Premi Prudenci Bertrana en aquesta 38a edició. La Barbal és una de les literatures més destacades del nostre país, filla de Tremp l'any 1949 i reconeguda sobretot per la seva obra Pedra de Tartera, que va publicar el 1985. Entre els seus premis hi ha, per exemple, el Premi Joaquim Rovira l'any 1984, el Premi Nacional de Narrativa i el Premi Crítica Serra d'Or, o el Premi de la Crítica per Pedra de Tartera, precisament, segurament, el seu llibre que li va donar més prestigi. Ara sabrem en què consisteix, quina és la temàtica d'aquest País Íntim, segurament marcat per la reflexió en relació amb el territori que tant ha marcat la trajectòria literal d'aquesta Maria Barbal, aquesta autora tan i tan marcada pel seu origen pirinenc. La novel·la sobretot és molt extensa. Aquesta és la segona vegada, no?, en qualsevol cas, que guanya el Premi Prudenci Bertrana? Sí. Si es vol acostar una miqueta, sisplau. La primera vegada va ser per votació popular, sí, per Càmfora l'any 1993, i m'havien quedat ganes de guanyar-la pel jurat. Molt bé, doncs ja ho ha aconseguit. Què és un país íntim? Què és País Íntim? Bé, País Íntim fa referència a aquell paisatge extens i divers, matisat, que crec que tots tenim dintre nostre. I aquesta referència, doncs, ve a tomb pel personatge principal i també pel secundari, que són coprotagonistes, podríem dir. És una obra basada en algun tipus d'experiència o simplement és la pura imaginació que fa possible una novel·la? Bé, hi ha una mica de tot, hi ha documentació, hi ha experiència i també hi ha desig en aquesta obra. Hi he volgut introduir elements optimistes que m'abandonen freqüentment i he volgut pensar en concret en la concòrdia, que és un dels temes que hi ha. És a dir, demanar perdó per arribar
a un benestar. Per una figura consagrada com vostè a la literatura catalana, que fa molts anys que publica, que té moltíssimes obres, guanyar el Premi Prudenci Bertrana, un premi de tanta tradició, de tanta anomenada, té alguna significació especial? Doncs per mi en té moltíssima, doncs perquè justament abans només m'havia presentat el Joaquim Ruyra quan presentava la primera novel·la que vaig escriure i que de fet em va convertir en escriptora. I he trigat doncs, aquests 20 anys a tornar-me a presentar a un premi i he triat el Prudenci Bertrana doncs, per tota la seva trajectòria, com s'ha dit, per l'honor que representa fer memòria d'aquest escriptor i doncs, en aquest moment em sento molt feliç, la veritat. Moltíssimes gràcies, Maria Orbal. Doncs així pràcticament hem arribat al final. Maria Barbal, guanyadora del Premi Prudenci Bertrana, Miquel Apel·lol ha guanyat Mireia Vidal Compte, Ricard Torrents el Premi Carla Rola d'Assaig i el Ramon Montaner de Literatura Juvenil a Jaume Benavente. Per tant, queda absolutament repartit dos homes i dues dones els quatre premis principals d'aquesta 38a edició dels Premis Literaris Prudenci Bertrana. Ens tornem a retrobar tots plegats en la 39a edició dels Premis Literaris de Girona. Moltíssimes gràcies per la seva companyia i molt bona nit. Nosaltres continuem pendents de parlar amb els protagonistes. Des de Televisió de Girona volem saber quines són les seves experiències, els seus sentiments íntims després d'haver resultat guanyadors i guanyadores en aquesta edició dels Premis Literaris de Girona i que marquen precisament l'inici de la temporada literària de tot Catalunya. Són un dels més ben valorats per la crítica i de ben segur que també trobaran la repercussió i l'atenció que es mereixen. Continuem pendents doncs d'aquesta nit dels Bertrana a Televisió de Girona. Doncs de fons estem sentint la lletra de cançó que ha guanyat el Premi Cerveri de Girona, No em vull fer gran, Dani, com ens l'explicava, del grup Macedònia, aquest grup de 5 noies, però aquest ha estat un dels premis. Al nostre costat tenim un dels guanyadors d'avui, Jaume Benavente. Bona nit. Hola, bona nit. Enhorabona, tinc el paper davant perquè encara no tinc el temps de prendre'm el títol de l'obra. Els amants de Sarajevo. Els amants de Sarajevo. Que ha rebut el guardó del jurat com a millor obra de literatura juvenil. Sí. Tot i que m'has explicat a dalt quan t'han donat el premi que no tenies la pretensió exclusiva o no escrivies. És una novel·la juvenil, però jo pretenc que les meves novel·les juvenils siguin lectura també pròpia de persones adultes. No em nego a considerar segmentar tant els lectors, no? I a infravalorar les capacitats tant dels juvenils com la distància dels adults. I donem fe que és així perquè una membre del jurat, hem pogut assistir a la conversa, ha dit, m'ho he passat molt bé llegint-la i a més no he tingut mai la sensació que fos una obra pensada per gent jove, no? I és precisament el que buscaves. Ara el que hem de saber, Jaume, és de què va Els amants de Sarajevo. Els amants de Sarajevo és fonamentalment una història de supervivents, és una història ambientada en el setge de Sarajevo, que des de la distància, però a mi em va colpir especialment, com suposo que la major part dels espectadors, i és en realitat un cant al desig de viure, no? Dels personatges que estan tancats dins d'aquest setge. Hi ha hagut una mena de treball interior, perquè esclar, Sarajevo ara ja ha passat a formar part de la història, ara tothom està pendent d'Iraq i sembla que el que no és immediat ja no existeix. Sí, no? Jo estic totalment en contra d'aquest sentit de la immediatesa, no? Que també es podria aplicar als llibres. Allò que s'ha escrit fa 3 mesos... Les llibreries ja no es veu. Ja està, no? Ja no s'hi menja sobre la pila, ja no... L'horror de Sarajevo, jo espero que les lliçons que es puguin desprendre perdurin en la ment col·lectiva. No? I entenc que si som capaços d'escriure i emocionar-nos amb històries de la Guerra Civil Espanyola o de la Segona Guerra Mundial, doncs una cosa que ha passat fa 12, 13, 14 anys encara ens arribi. Tot i així he pres la precaució de fer una petita nota introductòria explicant, una nota d'autor explicant una mica com va anar, no? Una pinzellada perquè algú ja em diu, home, és que això de Sarajevo agafa molt lluny, no? I dic, home, molt lluny.
Escolta'm, era, quan teníem les Olimpiades teníem també Sarajevo. Que a més es va fer menció precisament en la inauguració dels Jocs Olímpics, no? Aquests fets tràgics, el que passa que això que dèiem, la immediatesa fa que les coses s'esborrin de la memòria amb una velocitat que posa els pèls de punta, no? Va ser, jo crec, un trasbals, una sotregada per Europa, pels europeus, i jo crec que paga la pena, doncs, que no oblidem això. Jo, els amants de Sarajevo, encara que hi ha una història d'amor, és fonamentalment una història de lluita contra la barbària i l'horror. No? Per tant, hi ha voluntat alliçonadora o no? O això s'ha d'evitar a l'hora d'escriure? Jo m'estimo més, com li comentava una altra persona, jo no sóc ni reporter de guerra ni analista sociopolític, jo sóc escriptor. Aleshores intento, doncs, commoure i crear unes determinades emocions en el lector. No m'atreveixo a lliçonar. El que sí, és inevitable, doncs, que es filtri la meva visió, no? Doncs, per exemple, en aquest cas, doncs, de la complexitat del conflicte i de que no hi havia ni bon... Bueno, hi havia uns més bons que altres, potser, però no podem parlar de blanc i negre, no? Hi havia personatges també sinistres dins del setge, dels assetjats, i tampoc tots els serbis eren uns nazis, no? Per entendre'ns. Quan un comença a gratar una mica del fons de les històries, sempre veu que hi ha una gran gamma de grisos i que exacte, no hi ha blancs exacte, ni negres, exacte, no? No? I aleshores he buscat, a més, doncs, el personatge principal, diguem-ne l'heroïna del llibre, és una noia de 17 anys, una noia bòsnia-musulmana d'una família laica. He intentat també... Sí, perquè clar, Sarajevo, Bòsnia, crec que va ser una oportunitat per un tipus d'islamisme diferent al que últimament ens està arribant. No? Jo no sé si això ja s'ha esgarrat o no, però em sembla que hi havia una oportunitat d'un tipus d'islamisme europeu. No? I aquest personatge, doncs, li agrada la música de Billy Deville, fuma, condueix un cotxe, és una noia europea, per entendre'ns, no? O dins dels nostres patrons europeus, no? Que és un d'aquells esquemes que moltes vegades se'ns trenquen quan deixem de veure tots aquests estàndards amb els quals moltes vegades ens marquen exacte, la societat, exacte, no? I aquest és el tema dels amants de Sarajevo, que ara ja només ens queda, i m'imagino que et deus morir d'impaciència perquè surti publicat. Sí, tinc ganes de veure la reacció, tinc ganes de parlar amb els lectors i... No sé, em fa il·lusió realment haver guanyat el premi, no? Doncs Jaume Benavente, a disfrutar-lo, perquè no has tingut temps ni d'anar a la festa que t'hem agafat acabant. No, no sopant, no res. Doncs vés a sopar, enhorabona pel premi i que ho disfrutis. Molt bé, gràcies. Vinga. Doncs Pregària és el nom del recull de poesia que ha merescut el Premi Miquel de Palol d'aquesta edició dels Prudenci Bertrana, Premis Literaris de Girona, i la seva autora és Mireia Vidal Conte. Mireia, enhorabona, felicitats. Moltes gràcies. Com estem? Perquè ja portem tot el dia així de... Sí, ha estat un dia que ha començat molt d'hora aquest matí, perquè ja aquest matí hi ha hagut la roda de premsa amb els mitjans, amb vosaltres, etc. Però bé, s'ho val, eh? I tant. Home, no és la primera vegada que això dels premis et toca de la vora, tot i que, tal com deia Ramon Rovira durant l'acte, ets molt jove, i, per tant, hi estàs avesada ja, el tema premis? No, jo crec que és una cosa que no m'hi avesaré mai, perquè sempre et sorprèn molt, no?, que un jurat t'escolleixi a tu, és a dir, no... Jo, per mi, un premi és una manera de polir, no?, de recollir una sèrie d'escrits i d'ordenar-los. Mai envio un manuscrit a un premi pensant que el guanyaré. És a dir, per mi és una disciplina, és una manera d'autodisciplinar-se i bé, quan et diuen que el teu poemari ha guanyat, en fi, no, és a dir, a més m'ho van dir abans d'ahir, o sigui que tot plegat és una mica encara sorprenent, no? Un poemari que porta per títol Pregari, però no de pregar, o sí, ara ens ho explicaràs, sinó de Praga. Sí, jo amb el títol volia ja d'entrada homenatjar aquesta ciutat, no?, que és el motiu conductor de tot el poemari, no?, la ciutat de Praga, i em feia il·lusió, no?, doncs, de que ja en el títol la gent, doncs, veiés què es trobaria dins, no? A més, trobo que Praga és una ciutat que molts catalans hi anem, i per tant pot ser que algú, doncs, li vingui de gust veure, doncs, com he vist jo aquesta ciutat i com la poden veure moltíssimes altres persones. Però això, Mireia, què va ser? Que te'n vas anar de vacances allà i vas sempre amb el bloc i el bolígraf i sí. Va venir com una mena de rampell? O... Generalment les persones que tenim aquesta dèria d'escriure sempre anem, no?, amb el bloc i el bolígraf.
I a Praga vaig viure-hi una temporada de la meva vida, en un moment molt concret que jo necessitava doncs, marxar i allunyar-me de la meva ciutat per precisament retrobar-la, no? És a dir, és una mena de contradicció, però la idea és allunyar-te d'on vius per precisament reconèixer-ho de nou, no? I aquesta va ser l'experiència que em va donar aquesta ciutat i que, per tant, creia que li havia de fer aquest homenatge, no? I llavors, doncs, Praga és una ciutat molt vella, no? Amb ve baixa i amb ve alta, i que, per tant, doncs, a mi m'ho va posar molt, molt fàcil per trobar conceptes, no? Que jo buscava, i la ciutat me'ls va donar. La poesia al nostre país té fama de ser molt marcada en un públic lector molt reduït. Ara Gemma Benavente, quan parlàvem del Premi de Literatura Juvenil, ens deia, home, tinc ganes de parlar amb els lectors a veure què diuen. El tema dels poetes i les poetes, no sé si també es pot donar aquesta mena de flux amb els lectors o passarà avui i desgraciadament doncs, el llibre quedarà una mica desapercebut. Home, no és que vulguin enfonsar-te així. No, els poetes sabem o saben que escrivim doncs, perquè ens ve de gust, és a dir, no, la gent no llegeix en general, a sobre poesia encara es llegeix menys, es publica molta cosa i per tant ho posem força difícil, no? Jo crec que sí, que amb actes doncs, socials d'aquest tipus doncs, és l'oportunitat que tens de connectar amb el lector, amb un possible lector. I bé, jo agraeixo a qualsevol persona que llegeixi poesia, sigui qui sigui l'autor, no? Perquè trobo que és un gènere que està una mica doncs, encara amb aquesta taca d'elitisme que algun dia doncs, entre tots intentarem doncs, treure-li, no? Perquè hi ha molts autors, tenim molts autors catalans que estan fent una tasca molt interessant perquè la poesia arribi a tothom. Però bé, no ens ensenyen de petits, no? És a dir, si des de petits ens ensenyessin a llegir poesia com una cosa habitual, com ens ensenyen a córrer o a fer el plinton, coses que mai més ens serveixen per res, en canvi la poesia ens serveix fins al dia que ens morim, no? I n'hi ha alguns que potser tindríem més fàcil llegir en poesia que no pas havent de saltar el sí, plinton, sí, no? Sí, jo, francament, m'hagués anat molt millor la part de gimnàstica i la nota que treia, no? Jo confesso que també. També. De moment el que tenim clar és que Mireia Vidal-Conte ha guanyat el Premi Miquel de Palol de Poesia amb aquest pregari, que juntament amb el gestual del Premi Recull el 2005, escolta, sí, t'està sortint rodó. Sí, el 2005 és un any que, en fi, no sé si el tornaré a viure, crec que no, perquè dos premis en un període tan curt de temps no s'ho espera, vaja, no s'ho espera ningú, almenys jo, lluny de la meva imaginació, imaginar-me un any com aquest, no? Però ha estat així i, escolta, m'ho rebo amb les mans així. I a disfrutar del moment que és el sí, que toca ara sí, en sí, aquesta sí, Festa dels Premis sí. Literaris de Girona. Sí. Mireia, de veritat, moltes felicitats i a disfrutar del premi. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Doncs continuem conversant amb els guanyadors d'aquesta Festa Literària de Girona i ara és el moment de saludar el guanyador del Premi Carles Rahola d'Assaig, el senyor Ricard Torrents. Senyor Torrents, bona nit. Bona nit. Felicitats. Gràcies. Art, poder o religió o les Sagrades Famílies de Verdaguer i de Gaudí. Sí. Dit així de sobte, permeti'm, ja sé que és el Premi d'Assaig, però com que un s'ho ha de mirar i asseure's una mica per reflexionar. Sí, és un títol llarg que probablement no serà el del llibre que es publicarà, però és una mica descriptiu. Això sí, perquè bàsicament les dues figures, Verdaguer i Gaudí, són els eixos principals, no?, del seu assaig. Sí, però en particular l'obra que cadascun d'ells va dedicar a la Sagrada Família, o la Família Divina. Sí, o sigui, no és tan conegut que el poeta també va dedicar un poema molt ambiciós en aquest tema. O sigui, és més conegut, és més sabut que Gaudí doncs, té el temple de la Sagrada Família, però no és tan sabut que Verdaguer va escriure Jesús Infant, que és un poema que també podia haver portat aquest títol, Poema de la Sagrada Família. Vostè ha comparat com si aquesta mena d'Arcàdia parlava o d'imatge de la família fos l'antítesi del que seria la Torre de Babel o el desordre. I jo he pensat molt en la societat actual. No? Que sí. Sembla que tot estigui com molt desordenat i que convenen referents. Jo no sé si és per això que vostè s'ha decantat per aquest tema o ja fa temps que tenia un rau-rau a dins. Sí, sí, no. A mi el que em feia, m'inquietava era saber
per què aquests dos genis, l'un de la poesia i l'altre de l'arquitectura, havien triat aquest tema de la Sagrada Família, que és més aviat un tema carrincló, per dir-ho d'alguna manera, no? Infantiloide, i allò del pessebre, i el nen Jesús, i Sant Josep, i la mare... I són unes figures una mica diguem, kitsch, no? Dit des d'ara, segurament sí. Sí, perquè doncs un Sant Josep, pobre, que no és ni pare, que no és, i que fa un paperot, no? Una mare de Déu, que no és mare tampoc, o que és mare, però que tampoc ho és, perquè no se sap ben bé, i un nen Jesús, que tampoc és una criatura, perquè ja des del començament... Bé, doncs, aquest tema, com és que a dos genis de l'art els creés una certa atracció i dediquessin una part de la seva vida, especialment Gaudí, perquè Gaudí s'hi va enterrar a la Sagrada Família. Sí, de fet encara dura el seu projecte, no? Justa. I encara és inacabat. I llavors, doncs, això... busco els orígens d'això, i llavors doncs, no és una qüestió del segle XIX, sinó que és una qüestió antiga, doncs, ja a Egipte ja hi havia el mite, i no cal dir doncs, a les cultures de l'Orient, a Mesopotàmia i tal. No? I això acaba doncs, també creant en el cristianisme aquesta figura de les tres persones. Vostè parla en fonament de causa no només per ser un dels màxims especialistes en Verdaguer del nostre país, sinó també traductor de llengües... També, clàssiques, sí, no sé si com sí. Dir-ho, perquè això de llengües mortes ara pensàvem que potser sí, no li agradarà, sí, sí, no. Però és un món que ha unit, per tant, el món clàssic i el món antic, sí, sí. Amb els que són dos dels grans referents culturals del nostre país. Sí. No? I el romanticisme. En el romanticisme hi ha figures doncs, com Hölderlin, a Alemanya, doncs, que ell imagina aquesta Arcàdia, aquest món idealitzat a la Grècia antiga. Nosaltres de vegades l'imaginem a l'edat mitjana, els temps en què Catalunya naixia, el Pirineu, no? Sí. La Catalunya pura i la Catalunya doncs, autèntica i tal. No? Aleshores, és una necessitat humana de recórrer en aquests mites dels orígens, dels començaments, on tot era bo, on tot era harmònic i on els humans eren feliços. I llavors va venir el desordre, va venir l'error i tal, i el que ens cal és retornar als... En fi, això és un mite en totes les cultures, que pren formes diverses. I que sempre passa, no? Que sempre ens sembla sí. Que ara és el desordre i que abans sí. Estava millor. Exactament. Tot i que després I fins i tot a mirar... en la nostra vida creem aquests reflexos d'uns temps millors en el passat. Molt sovint també hi caiem en aquest joc, diguem, d'establir un abans i un després. El que no ens agrada és el mig, el present. Vol no saber a cap on anem. Sí, el present sempre crea incomoditat, o bé crea autèntiques catàstrofes, com veiem actualment, no? I aleshores pensem, no ho sé, en la guerra de l'Iraq, però és que abans estaven millor. Clar, no ho sabem, o ens imaginem que sí. I que, per tant, sempre hi ha aquest recurs de recular en el temps i pensar que en els temps originals, en els temps fundacionals, les coses eren perfectes. I això és el que ha fet el senyor Ricard Torrents, en aquest cas utilitzant l'anàlisi de Verdaguer i de Gaudí, amb aquest títol que ja ha dit que segurament no és el que serà, sí. Però que anirà per aquí, Art, Poder o Religió o les Sagrades Famílies de Verdaguer i de Gaudí. Senyor Ricard Torrents, moltes gràcies. A vosaltres. Bona nit i enhorabona pel premi. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Bona nit. Doncs, com sempre, el millor són les postres i el millor és conversar amb la guanyadora del Premi Prudenci Bertran en aquesta 38a edició, la darrera conversa que mantenim aquesta nit dels Premis Literaris de Girona. I tenim al nostre costat, evidentment, Maria Barbal. Senyora Barbal, felicitats. Moltes gràcies. He preguntat gairebé a tots els guanyadors i guanyadores com estaven de cansament, perquè, evidentment, amb els diaris doncs, els hi diuen abans perquè demà al matí els nostres espectadors també puguin llegir en els quioscos. I per tant ja porten gairebé 24 hores, no, però 12 segur de parlar sí. Sempre del mateix. Em sap greu, però almenys en aquest moment hi haurem de tornar. País Íntim, que és la novel·la guanyadora que ha escollit el jurat per majoria, de què va, senyora Barbal? Doncs País Íntim fa referència al món interior dels personatges, que considero que tenen molta extensió, tenen replex i que per tant ens és difícil conèixer el país, l'interior, a les altres persones. Fa referència al títol doncs, en aquest fet i en concret en una relació que hi ha entre mare i filla. M'he fixat que quan rebia el premi parlava de perdó, parlava, crec recordar, de concòrdia.
en un temps que la nostra societat, el president és molt present, valgui la redundància, en aquests premis avui, però hem parlat de Sarajevo, hem parlat d'Iraq, ara amb el senyor Torrents, i ara vostè parlem de concòrdia i perdó, que són qüestions que no es porten gaire, precisament, no? Bé, jo penso que es porten molt poc, però que allò que m'hi fa pensar es porta massa. I la novel·la d'alguna manera visualitza o es fixa en un món normal, quotidià, de persones corrents, podríem dir, però que el que els passa apunta, enfoca cap a la història. I és clar, es fa referència doncs, a aquells efectes col·laterals que diuen, no? Que jo penso que en el cas de les guerres doncs, és molt més llarg que una o dues generacions. I d'alguna manera la novel·la apunta cap a aquesta qüestió, tot i que hi ha d'altres elements, i per tant el País Íntim té relació doncs, a aquesta dificultat de conèixer tot el món d'una altra persona per molt que te l'estimis. Ha explicat també quan rebia el guardó que feia 20 anys que no presentava un original en un premi, aleshores li van donar, si no recordo malament, i ara també. Què fa que decideixi? Doncs, escolta'm, això que acabo d'escriure, enviem-ho. No sé si és una, allò, la intuïció femenina famosa que diuen. No, funciona? Jo crec que no. En el primer cas era una necessitat perquè era la primera novel·la i jo no coneixia ningú del món de l'edició i aleshores vaig pensar, em puc presentar al Joaquim Ruïra, que és el que vaig fer. I doncs vaig tenir la fortuna que em donessin el premi i gràcies a aquell premi vaig publicar el primer llibre i els que van venir darrere. Per tant, no m'he hagut de preocupar en aquest sentit per publicar, de presentar-me a premis. Però aquest és un moment diferent, doncs són 20 anys de trajectòria i he pensat que em podia presentar al Prudència Bertrana per tot el prestigi que té i ha estat un honor guanyar-lo. I vaja, que aquesta vegada també ha tornat a guanyar i ara ja queda aquell punt que és el més important, més dolç segurament, que és veure el llibre negre sobre el blanc i amb les seves tapes i a les llibreries perquè els lectors i les lectores el comencin a fluir, no? Sí, per mi, esclar, és importantíssim que tot aquest treball d'uns anys meu arribi als destinataris que són desconeguts en la seva immensa majoria i aleshores es completa aquest diàleg que l'escriptor inicia tot ben sol a casa seva, no? O al lloc on escriu i que acaba el lector quan rep, interpreta, critica i gaudeix moltes vegades el text. Doncs País Íntim serà la pròxima novetat editorial de Maria Barbal i portarà a sota la faixa aquella de guanyadora de la 38a edició del Premi Prudència Bertrana i Televisió de Girona, i hem parlat avui que li han atorgat el premi. Senyora Barbal, felicitats i acaba de disfrutar d'aquesta nit avui. Moltíssimes gràcies. Doncs després d'haver conversat amb la guanyadora del Premi Prudència Bertrana, Maria Barbal, per aquest País Íntim, nosaltres posem punt i final en aquesta transmissió dels Premis Literaris de Girona en aquesta nit de setembre que s'ha hagut de fer aquí al pavelló de Fontejau pel temps, com ha quedat prou ben explicat, en aquesta transmissió que hem fet possible tot un equip de persones de Televisió de Girona a les quals estic al capdavant i també us vull donar les gràcies igual que vostès per la seva atenció. Moltíssimes gràcies i molt bona nit. Adéu-siau.